Bé, anem a parlar ara del drama de les preferents i anem a marcar una miqueta quin és aquest tema, no? Les participacions preferents són productes financers emesos per entitats bancàries estrangeres, les quals són els bancs i les caixes de l'Estat espanyol, aquelles que les fiquen en circulació. Aquestes preferents consten de que es deposita un estalvi com un actiu a canvi d'un suposat interès del 3-4%. El que passa és que aquest estalvi doncs, no té cap tipus de garantia ni cap tipus de possibilitat d'amortització. La majoria dels afectats, prop d'un milió ja a l'Estat espanyol, desconeixien el que estaven contractant. En la majoria de casos, ja que existeixen diferents tipus de preferents, el capital és irrecuperable a voluntat del client. Només es pot recuperar si és l'entitat financera aquella que ho consenteix. Tampoc es garantitza el capital que es pot perdre ni l'interès, ja que les preferents poden arribar a no donar cap tipus de rentabilitat. La deixalla financera venuda a cents de milers de persones es venia sota el paraigües de la confiança. Era aquell treballador o director de la sucursal, el que es coneixia de tota la vida i sobre qui es confiava, qui venia a aquestes participacions a gent propera, en la seva majoria gent jubilada. És clar que pensar que en traurem quatre d'on n'hi ha dos doncs és una mica ingenu, perquè ningú amb una mica de coneixement adquiriria un producte on es dipositen els estalvis de tota una vida de forma perpètua, perquè ningú a priori arriscaria el seu futur econòmic en una operació on res està garantitzat. I a la majoria dels casos se'ls enganyava, ja que es deia que es podria disposar d'aquest capital mentre al mateix temps s'estava afirmant el contrari. Per això ens trobem davant d'un escàndol majúscul, d'una magnitud econòmica enorme i que, com és habitual, és silenciat pels grans mitjans i pels polítics. Pròximament, des de Contrainfo, realitzarem una notícia en profunditat on tractarem aquest tema. Ara anem a veure una acció que van realitzar el col·lectiu Estafats per la Banca el passat dia dijous, dia 22 de novembre, en un banc de la Via Laietana. Veiem el vídeo. Devuelvan el dinero. No, nosaltres estem cada dimarts a la bossa perquè ens han treu els diners, però així, treu els diners de la gent gran, dels jubilats. Portem 7 mesos o 8, cada dia, a les caixes bancàries, a tot arreu, a la borsa, manifestacions i ningú fa cas. Nosotros elegiríamos un grupo de gente de aquí, de estafados por la banca, para reunirnos con él. Y una vez que tuviéramos la reunión,
depende de la solución que nos dé, pues nosotros lo decidiríamos, si nos vamos o nos quedamos. ¡Pinta puta de carrera! ¡Veo que rato no está! ¡Son un ton! ¡De Tinsheimer! ¡Tengo un fin de capacidad! ¡Y no tornaré a los caras! ¡Me cago en Déu! ¡No marxaré d'aquí! ¡Y serà el tuyo a los caras! ¡Desgraciat! ¡Serra! ¡Mira aquí te em conteste! ¡Mira aquí te em conteste! ¡Tens collons, home! A ver, parece mentira que le estés dando... ¡Home! ¡Déu! Aquí venimos a defender los derechos de todos. No cada uno individual. No. Hay que hablar colectivamente. Lo que exigimos es que nos dé una solución colectiva, no individual, que si tú tienes esto, si tú tienes lo otro, ¿vale? Se habla de todo, de pensamiento subordinado de productos que ha vendido esta entidad, igual que las demás entidades, ¿qué solución van a dar? Están todos desesperados. Banquero y gobierno, estafadores y ladrones. Diferentes estafadores que habitan alrededor. Hay palabras que se toman como un cheque al portador. Te dicen de mil excusas, te llegan al corazón. La vida a venir estafa, sin risa y sin reflexión. Se cerró este banco, no habrá más cheques al portador. Líderes catolicistas abusan de religión.